Hola, què tal? Benvinguts a les notícies d'aquest dimecres. Avui parlem d'alarmes, i és que en època d'estiu molts particulars decideixen marxar fora de casa i alhora protegir-la. La decisió d'evitar un possible robatori i posar algun sistema de seguretat ha anat en augment en els últims anys, però el sector La Garrotxa lamenta la mala praxi, segons ells, de les grans empreses de seguretat i creuen que, degut a això, han perdut la confiança del client. Bueno, sí que se'n demana més, però, bueno, tenim unes competències, sobretot ferotges, per les empreses de seguretat que surten per la televisió, que la gent sembla ser que pensi que són millors, i bueno, totes les empreses treballem perquè funcionin els sistemes de seguretat. I a l'edició d'avui també parlarem de les festes d'altura. Com els comentàvem ahir, avui descobrirem alguns dels detalls de les festes majors de la ciutat. I últims dies d'agost i també últims dies de casals. Precisament ahir, ben a prop dels nostres estudis a la plaça del Mig, vam poder veure nens i nenes de fins a 4 casals olotins cantant i ballant, tot fent una cercavila. I en esports, l'hoquei Olot arrenca la pretemporada sense canvis a la plantilla. Els olotins comencen a preparar una campanya il·lusionant amb l'objectiu de portar un pas endavant als bons resultats del curs passat. Els instal·ladors d'alarmes es queixen de la competència deslleial de les grans companyies del sector. Alerten el client de la importància de no deixar-se enganyar per grans campanyes de publicitat i que el tracte de proximitat és la millor garantia en aquest tipus de negocis. En època d'estiu, molts particulars decideixen marxar fora de casa i alhora protegir-la. La decisió d'evitar un possible robatori i posar una alarma ha anat en augment en els últims anys, però el sector, que es dedica a la instal·lació d'alarmes a La Garrotxa, lamenta la mala praxis, segons ells, de les grans empreses de seguretat. Creuen que, degut a això, han perdut la confiança del client. Per contra, les petites empreses del sector no saben com fer front a les grans campanyes de publicitat d'aquestes grans companyies. Sí que se'n demana més, però, bueno, tenim unes competències, sobretot ferotges, per les empreses de seguretat que surten per la televisió, que la gent sembla ser que pensi que són millors, i, bueno, totes les empreses treballem perquè funcionin els sistemes de seguretat. Bueno, jo a la gent els diria que poder apostessin per les empreses de proximitat. La competència en el sector d'alarma s'ha agreujat en els darrers anys, però des del sector garrotxí encara tenen bons números gràcies al servei que ofereixen empreses. Es però detalla quins tipus d'alarmes instal·len normalment. La domèstica, que tant pot ser via ràdio o cablejada, són alarmes que funcionen correctament, però tenen una menor seguretat. Llavors, les de grau 3... són molt més sofisticades, mesures de seguretat molt més elevades, tot és, la seguretat és més elevada, i és més segura en tots els sentits. Els gerents de Germans Esperó també ha explicat que en el seu cas especialment treballen amb gasolineres, espais que requereixen d'un sistema d'alta seguretat per evitar robatoris. Bueno, nosaltres també, a part de dedicar-nos a l'alarma convencional domèstica, també ens dediquem amb les alarmes més d'alta seguretat, tipus benzineres, tipus rellotgeries i coses d'aquestes, que són de grau 3, i ens dediquem, tenim molta feina en aquest sector. Amb el domèstic també, per descomptat, però tenim més feina amb les... portem moltes benzineres a nivell de Catalunya i fora de Catalunya. L'auge en la instal·lació d'alarmes en particulars no acaba de beneficiar les empreses de la comarca. Tot i això, recorden que ofereixen uns sistemes d'avantguarda i un tracte proper al client, en conseqüència, de més qualitat. La falsa metgessa que va treballar a diferents hospitals i empreses sanitàries de Catalunya va néixer a Olot. Es tracta d'una noia de 30 anys nascuda el 1992, que es diu Sara C.C. i va néixer a la capital de La Garrotxa. Gairebé no s'ha trobat més informació de la noia, que els Mossos d'Esquadra van detenir el passat mes de juliol per haver-se fet passar per una sanitària que hauria treballat en diferents hospitals i centres de salut. Tot i néixer a Olot, de moment no hi ha constància que exercís a La Garrotxa. En aquests moments es troba en llibertat, però investigada per delictes d'intrusisme, falsedat documental i usurpació d'estat civil.
Les festes d'Altura 2023 comptaran amb 40 actuacions musicals i més d'un centenar d'activitats. De tiets seran els caps de cartell en unes festes que aquest any veuran més membres que mai de la faràndula. Actes tradicionals com la Norantada, l'Encierro de Marrans o la Torinada se seguiran celebrant. Una de les novetats d'aquest any és que per assistir a l'espectacle del Correfoc caldrà tenir una entrada gratuïta. Queden dues setmanes per l'inici de les festes d'Altura 2023 i ja es coneixen els detalls de la programació dels 5 dies de festa major. Aquest dimarts ha sortit a la llum la gran varietat d'activitats musicals, infantils, tradicionals i per als més petits. El que crida més l'atenció, com cada any, és el cartell musical. Aquest any repeteixen els The Tietz com a grup més destacat. Serà el segon any consecutiu que el grup de Mataró tocarà Olot. També passaran per alguns dels escenaris de festes d'Altura Lil Dami, Ginestar o Gertrudis. També hi haurà grups de versions, música de diferents estils i balls de saló. Tanquem el Firal amb Ginestar. Després tindrem els Tietz i al final el DJ Capde, que també el vam tenir l'any passat. Tots tres són formacions que no necessiten massa explicació perquè força tothom coneix què fan. En el context de sequera actual, la penya Els Marritxons, per exemple, presenten una nova festa familiar que substitueix la tradicional festa de l'aigua. Inspirada en la tradició del Vall de l'Ora i adaptada a la situació actual, aquesta festa tindrà un foc refrescant i familiar. Porta per nom la festa dels quatre quarts i tindrà lloc el dijous. En aquest sentit, el regidor de festes d'Olot, Agustí Arbós, destaca el paper important de les entitats. En aquest sentit, en tenim algunes activitats noves que tenen davant entitats com l'OAPIX, que fa el vermut cantat, o per exemple els Marrinxos fent el ball dels quatre quarts, que recordem que sempre havia fet el ball de l'aigua i l'escuma i que aquest any van decidir, per sensibilitat amb el que estava passant al voltant de l'aigua i pel canvi climàtic, que era hora de canviar i de replantejar l'activitat, i aquest any doncs proposen una nova activitat. Algunes de les entitats precisament formen part de colles geganteres de la ciutat, que també hi tenen un paper destacat, acostant la festa major a totes aquelles persones que no la poden gaudir a peu de carrer. Els gegants de Sant Miquel, els de Sant Cristòfol, Marc Bernat i també el Port i el Xai visitaran algunes de les residències de la ciutat. La faràndula s'amplia aquest any i a la Cercavila es veuran figures noves. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, espera que siguin unes festes amb civisme. Jo penso que seran unes grans festes i l'únic que em queda és desitjar allò que ja no depèn d'ells, que és que el bon temps ens acompanyi, que el civisme, que la tranquil·litat, que el gaudir de la festa doncs siguin també protagonistes d'aquests dies i d'aquestes nits, i desitjar a tothom unes bones festes d'Altura. El programa sencer de les festes d'Altura, que se celebraran del 6 al 10 de setembre, ja es pot consultar al web garrotxadigital.cat, on us detallem les hores i llocs dels actes de les festes. I aquest any ha nascut un nou grup de la Marboleny. Està conformat per 11 balladors i s'anomenen Beta. Aquesta setmana, amb motiu del Festival És Dansa, han presentat un treball que ha suposat 2 anys de feina. L'espectacle es titula Boluixa i s'inspira en la història de bruixes que s'amaguen darrere una muntanya presenca. Amb 4 dècades, Les Dans s'ha crescut, però també ho ha fet l'ànima del festival, l'Esmar Marboleny. Enguany, Les Dans està sent més especial pel grup present, i és que durant el primer dia de festival es va estrenar un nou grup de balladors. El Marboleny Beta, format per 11 persones, que sense una direcció artística, ha presentat en societat l'espectacle Boluxa. És una proposta que tracta sobre les bruixes, aquí a les preses, aquí a la muntanya que tenim darrere Marboleny. Doncs, segons la revista Sapiens, doncs, hi havia trobades de bruixes i hem volgut estirar aquest fil i desenvolupar-lo. És un espectacle que s'ha fet amb molt de rigor, amb molta gent que ens ha ajudat a documentar, i que a partir d'aquí ha sortit aquesta nostra proposta sobre el tema de les bruixes. Durant 2 anys aquest grup de balladors ha treballat de valent, evidenciant el lema que sovint utilitza el festival, el ballar i fer ballar, un exemple de nova creació amb tocs completament contemporanis, amb parts de pop i rap i amb la intervenció d'instruments tan diversos com un acordió, un violí o un baix elèctric. A diferència dels altres espectacles que hem anat produint aquests darrers anys, aquest és creat des del minut zero amb músics en directe. Vol dir que tota la música ha estat feta juntament amb l'espectacle. Hem canviat coses de dansa i també de música
mentre hem anat creant la proposta. No ens hem... Normalment, quan fem un espectacle, agafem una música que ja està feta i la coreografiem. Doncs aquest, en aquest moment, no. Clar, començaven fent els assajos cantant com tonades, notes, la, i a partir d'aquí ja ha sortit tota una idea de música. Un espectacle basat en la contraposició d'ordre i repressió, paganisme i llibertat, o llum i fosco entre d'altres. Mentrestant, l'Esbart Marbolany segueix fent d'anfitrió a l'edició d'enguany del festival i durant el cap de setmana també serà present a l'espectacle Danses del Món. Fi de festa per molts casals d'estiu durant aquesta setmana. Són dies d'acabar de passar-s'ho bé i d'acabar d'aprofitar el bon temps i el temps lliure. Aquest dimarts, ben a prop dels nostres estudis, a la plaça del Mig, vam poder veure nens i nenes de fins a 4 casals olotins cantant i ballant, tot fent una cercavila. Molts casals d'estiu encaren els darrers dies d'activitats i aquesta última setmana està sent aprofitada al màxim per les desenes d'infants de la comarca que hi estan participant. Aquest dimarts els nens i nenes dels casals de les Fonts, Malagrida, Viseroques i Pla de Dalt d'Olot s'han unit per fer una cercavila pel centre de la ciutat que ha culminat a la plaça del Mig amb música i molta alegria. Els mateixos monitors celebren que aquestes setmanes hagin anat bé. Ha anat molt bé, molt intens, però molt bé. Molts nens han pogut gaudir de les activitats de l'estiu riu. I crec que molt contents, els monitors també molt contents en general, vull dir que unes grans activitats. Un estiu carregat de jocs i també d'aprenentatges pels més petits, posant especial èmfasi al treball en equip, la convivència entre participants i la cura per la natura, entre altres valors. Tot i així, també ha estat estiu de molta calor i de restriccions d'aigua degut a la sequera. Ens hem vist molt condicionats, sobretot pel tema de l'aigua. Les activitats d'aigua han quedat molt limitades. Sí que hem pogut anar a la piscina, sí que vam poder fer una activitat de platja, però hem tirat enrere amb activitats que fèiem anys anteriors, com waterwall. Moltes activitats d'aigua que es feien al casal, sí que n'hem fet algunes per refrescar-nos, però sobretot evitant molt que sigui una pèrdua d'aigua continuada. Hem anat fent una miqueta. Ho hem anat adaptant com s'ha pogut. 2 mesos carregats de noves experiències i d'alguns records que de ben segur guardaran durant temps alguns dels participants. A mi de moment m'ha encantat anar a la platja. L'última setmana de juliol, el dijous, vam anar a la platja i em va agradar molt. S'acaben els casals, però els més petits encara tindran uns dies per agafar forces abans no comencin l'escola el 6 de setembre. A Olot, però, amb molt parèntesi de festes d'altura. Passeu un bon estiu! I els pobles sense piscina s'han hagut de reinventar aquest estiu a causa de les altes temperatures. És el cas de Riudaura, que ha arribat a un acord amb l'Ajuntament de les Preses perquè els veïns puguin banyar-se a la seva piscina a un preu reduït i subvencionat. La forta calor i la falta de recursos als pobles petits per poder tenir equipaments com una piscina agreuja la situació a molts veïns que s'han de moure si es volen refrescar. Riudaura n'és un exemple a la Garrotxa. Nosaltres a Riudaura doncs, hi ha molta demanda de que hi hagi una piscina, però evidentment pel volum de població i l'economia del nostre poble no ens ho podem permetre. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Riudaura durant aquest estiu ha facilitat als seus veïns poder anar a la piscina de les Preses a un cost reduït i subvencionat després que els ajuntaments de les Preses i Riudaura arribessin a un acord. El que hem fet ha estat doncs, fer una línia d'ajudes subvencionada en tota la seva totalitat per l'Ajuntament de Riudaura, que tots els usuaris del poble que vulguin anar a la piscina de les Preses, que és la piscina que ens cau més a prop, nosaltres, des de l'Ajuntament de Riudaura, els hi financem una gran part. La mesura s'ha dut a terme durant el juliol i s'ha allargat durant l'agost amb inscripció prèvia. Què veiem quan tanquem els ulls? Una espècie de tels o llum, oi? Doncs bé, precisament això és el que ha volgut mostrar la guanyadora de la beca Olot Fotografia 2023 de la seva exposició. Una exposició que es pot veure fins a finals de setembre al vestíbul de Can Trinxeria. La descobrim de seguida. Fins ara! L'hoquei Olot arrenca la pretemporada sense canvis a la plantilla. Els olotins comencen a preparar una campanya il·lusionant amb l'objectiu de portar un pas endavant als bons resultats del curs passat. El tècnic Jordi García apunta que la pretemporada anirà creixent d'intensitat a mesura que s'acosti la Lliga Catalana, la primera competició oficial abans de l'inici de l'hoquei Lliga Plata.
Amb una aposta decidida a la plantilla del curs passat, l'Hoquei Olot ja ha començat els primers entrenaments de la pretemporada després de setmanes sense posar-se els patins. Els jugadors encaren aquest any la tercera temporada consecutiva a la segona màxima categoria de l'hoquei patins estatal, l'hoquei Lliga Plata, i volen demostrar que tenen prou nivell per estar a la zona mig-alta de la taula. El tècnic de l'Hoquei Olot, Jordi García, destaca que la intensitat anirà creixent durant la pretemporada. Sí, la pretemporada el que fem és una línia creixent, vale? Que comencem més suau i fem un parell de setmanes més suau, fent cada setmana una mica més de càrregues fins que arribem a un pic, i aquest pic, quan acabem aquest pic, de llavors ja tornem a baixar una miqueta del tema de càrregues i comencem més amb intensitat per arribar, que és l'objectiu, arribar al primer partit de Lliga en bona forma. L'hoquei Olot ha començat una pretemporada clau per arribar a la Lliga en bona forma física, sense canvis a la plantilla. García assegura que es continuarà apostant pel planter i posa tota la confiança en els seus jugadors. L'hoquei Olot jugarà al grup nord, on s'enfrontarà, entre altres equips, a tres conjunts gallecs. Però sí que amb moltes ganes de començar, de que ells s'ho treballin, de començar a agafar la forma, i sí, ja ho vaig dir-ho, o sigui, confiava en aquest equip, confiava en els jugadors, estem molt bé, crec que l'equip és el millor que puc tenir, al final pues, màxima confiança en ells i màxima confiança per fer una bona temporada aquest any. L'equip esportivament es prepara a la pista i el club començarà la temporada donant el tret de sortida de les festes d'altura amb el pregó. I de l'hoquei passem al tennis, i és que la tenista Mele Cavarcane busca igualar el gran nivell assolit el curs passat als Estats Units amb la seva universitat. La jugadora de 18 anys va marxar a Mississippi l'any passat amb l'objectiu de salvaguardar l'esport de la seva vida, el tennis. La Mele reconeix que el nivell és més alt a casa nostra. Amb la voluntat de repetir els èxits de la passada temporada, aquest és l'esperit amb què la jugadora de tennis Mele Cavarcane marxa als Estats Units en el seu segon any a l'estranger. L'esportista de 18 anys reconeix que l'adaptació no va ser fàcil, tot i que és una oportunitat que no podia deixar escapar per continuar compaginant els estudis amb el tennis. L'objectiu d'aquesta campanya és clar: fer un bon paper als campionats regionals del setembre per classificar-se per als nacionals, una fita que ja va signar el curs passat. Espero doncs poder-ho tornar a fer igual de bé que l'any passat a regionals per poder anar a nationals, perquè és una experiència molt guai. I doncs espero que aquest any amb l'equip, perquè vindran algunes jugadores noves, després de que dues ja doncs marxin perquè han acabat, doncs que hi segueixi ben doncs aquesta bona connexió i puguem seguir disfrutant i guanyant com hem estat fent fins ara. La jugadora Mele Cavarcane ha estat aprofitant aquest estiu per entrenar a les pistes que l'han vist créixer, les del Club Natació Olot. Estudia Administració i Direcció d'Empreses i assegura que, tot i que els Estats Units moltes vegades posen per davant la formació esportiva que l'acadèmica, el nivell de tennis no és tan bo. Jo sí que trobo que aquí, per exemple, el nivell és més alt, però allà, com he dit abans, hi ha molta gent internacional, llavors molta gent és d'aquí, d'Europa, bueno, tot arreu. I sí que, com diu ell, per exemple, a nivell regional, doncs et trobes un nivell que, bueno, és bo, però tampoc és res, diguem-ne, que no... res d'un altre món. Però sí que a mesura que et vas classificant doncs, a nationals, doncs vas trobant més nivell i millors jugadors. La tenista Mele Cavarcane admet que aquesta experiència li ha permès créixer damunt la pista i evolucionar mentalment. No descarta allargar el somni americà quan acabi la carrera d'aquí a uns anys. El que veuen els ulls quan els tanques. Això és el que vol representar l'exposició La visió esquiva d'Anna de Ganzo, el resultat de la beca Olot Fotografia 2023. La mostra, que inclou quatre sèries fotogràfiques en diferents procediments, com ara cianotípies o transferències sobre ceràmiques, es podrà veure fins al 30 de setembre al vestíbul de Can Trinxeria. A través de gestos com mirar al cel, tancar els ulls, fregar-los o enlluernar-nos per una llum, comencen a aparèixer al nostre camp visual una sèrie de formes abstractes. Siluetes transparents que semblen flotar, patrons geomètrics lluminosos i esteles de llums que s'esvaeixen a poc quan parpallegem. Aquestes experiències òptiques permeten que generi un complex imaginari que parteix de la nostra manera de veure. S'obre un món per explorar a través d'aquelles figures que transformen, contenen, insabilitzen o amaguen allò que mirem.
Precisament això és el que tracta l'exposició fotogràfica La visió esquiva, que ens convida a explorar i descobrir els fenòmens fisiològics que experimentem a través del sentit de la vista. L'exposició, feta per la madrilenya Ana Daganzo, és producte de la beca Olot Fotografia 2023. Nosaltres, com a membres de l'organització, ens va sobtar molt la idea d'aquesta noia, i quan la va transmetre encara ens va sobtar més i ens va agradar molt el resultat final. O sigui, en definitiva, i perquè ho entenguem, és el que nosaltres veiem quan tanquem els ulls o quan fem parpadejos, o sigui, el punt visual de l'ull, aquells efectes òptics que veiem els altres mesos en fotografia. La mostra presenta quatre sèries fotogràfiques realitzades amb diferents procediments com sinotípies, fotogrames, llarga exposició o transferència sobre peces de ceràmica. Aquí el que ha fet és presentar-lo en diferents suports. Un amb ceràmica, fotografia sobre ceràmica, l'altre amb fotografia antiga, que són cianotípies. Tots són cianotípies, però són tractades químicament. Vol dir que són algunes virades i les altres són fotografies digitals. I ha treballat diversos processos. L'exposició es podrà veure fins al 30 de setembre a Can Trinxeria. L'any vinent, durant la Biennal Olot Fotografia 2024, es podrà veure amb tota la seva totalitat en una de les sales de l'Hospici. Com sempre, abans d'acabar l'edició d'avui, fem un repàs del més destacat d'aquest dimecres. Queixes dels instal·ladors d'alarmes davant la competència deslleial que asseguren que hi ha per part de les grans companyies del sector. Els instal·ladors de proximitat alerten els clients de la importància de no deixar-se enganyar per les grans campanyes de publicitat. Les festes d'Altura 2023 comptaran amb 40 actuacions musicals i més d'un centenar d'activitats. Detiats seran els caps de cartell de la programació musical, que també inclou 31 Fam, Gertrudi, Ginestà, Lil Dami i Abrinight, entre d'altres. Tampoc hi faltarà la Torinada, l'Encierro de Marrans i el Correfoc, aquest últim enguany amb reserva d'entrada. Recte final pels casals d'estiu aquesta setmana, en un estiu marcat per la calor i la sequera, que ha obligat els monitors a reinventar-se i a fer activitats per refrescar-se ells i els participants, però sense malgastar aigua. La darrera setmana també ha servit perquè infants de diversos casals hagin pogut fer activitats conjuntes, per exemple, pel centre de la ciutat. L'hoquei Olot arranca la pretemporada sense canvis a la plantilla. Enguany es marquen com a objectiu fer un pas endavant després dels bons resultats del curs passat. A l'horitzó espera la Lliga Catalana per preparar l'inici de l'hoquei Lliga Plata. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. De seguida, la previsió del temps. Que vagi bé, adeu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Suor al darrere les orelles, al damunt del nas, darrere el clatell, a parts que ni tan sols coneixeu que podien suar. Us està passant i és veritat. Hola, què tal? I és que avui ha tocat suar. Hem arribat al punt màxim d'aquesta calorada, d'aquesta onada de calor, amb moltes temperatures de manera general que han superat els 40 graus o que han arribat als 40 graus a molts punts de l'interior o a la terra ferma, 40-41 graus, molta calor. Però tenim bones notícies. Al final del pronòstic us explicarem que aquesta calorada doncs té punt i final d'aquí uns quants dies. Haurem d'esperar i tocarà suar, però veiem llum al final del túnel. De fet, tocarà suar aquesta propera nit i matinada perquè la temperatura mínima es mantindrà a la banda alta. De fet, tornem a tenir nits tropicals a gran part de l'interior, nits tòrrides a tocar de la costa i, a més, es formaran alguns núvols baixos, sobretot cap al delta del Llobregat, a tocar del cap de Salou, punts costaners del camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre,
que accentuaran aquesta sensació de xafogó, aquesta sensació doncs, més aviat molesta a l'hora de dormir. Uns núvols baixos que, per cert, seran molt fotogènics demà al matí cap al delta de l'Ebre. Uns núvols baixos que també apareixeran i es formaran cap a la vall de la Tordera, a tocar del Baix Empordà, però que amb facilitat s'aniran trencant i quedarà un matí i un migdia assolellat, plàcid i radiant, fins i tot un dia per aprofitar. Per cert, aquesta temperatura que l'hem volgut marcar cap avall és perquè demà les màximes baixaran entre 2 i 3 graus. No notarem, de fet, perquè la calor continuarà sent molt intensa, si ens fixem, 35 graus a Mollet del Vallès, 36 a Terrassa, o encara 40 o 41 graus, sobretot, a Terres de Ponent. Per tant, demà seguirà fent calor, tot i que començarà a perdre una mica de pistonada. De nuvolades en creixeran a la tarda i a tot estirar alguns ruixats molt arrapats i ben enganxats, sobretot al Pirineu i al Prepirineu, i no creiem que surtin d'aquestes zones. Amb un vent que es reforçarà, sobretot demà a la tarda, a la Costa Brava i deixarà el mar una mica més remogut. I en vista aquests propers dies, els volem explicar el canvi de temps, el canvi de masses d'aire que tindrem i que, de fet, sobretot dissabte i de cara a diumenge, notarem una refrescada amb cara i ulls. De fet, si comparem les temperatures que tenim avui o que hem tingut avui amb les de diumenge, la baixada podria ser de fins a 10 graus. Per tant, ho notarem, però encara quedaran dies per suar. Sobretot divendres, la calorada per la pistonada, però encara suarem de valent. I dissabte arribaran ruixats i fins i tot algun aiguat, però amb menys calor. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem